És un acte més de centenars d'actes que s'estan celebrant avui mateix arreu del món, diferents llocs del món, i que consisteixen bàsicament en trucar als caps dels governs dels diferents països per demanar-los que prenguin en consideració la problemàtica del canvi climàtic com un tema destacat o important sobre el que han de prendre decisions i han de resoldre en la propera cimera de Copenhague. Vale, tota la convocatòria s'ha fet via internet a través d'unes ONGs que ja fa anys que organitzen actes en solidaritat amb diversos problemes del món via virtual, però aquesta vegada han volgut sortir de l'àmbit d'internet i sortir al carrer. Però aquesta convocatòria bàsicament s'ha fet entre la gent que ens comunicava via internet al voltant de temes de medi ambient o de la pau al món o de la totes en els diferents actes que s'estan efectuant hi ha alguna persona encarregada de filmar o de prendre fotografia sobre l'acte, ni que siguem 4 o 5 persones o ni que siguin 1.000, i aquestes imatges es traspassen a una web de l'organització que està ajuntant tot aquest material i l'editarà en una pel·lícula que demà mateix estarà acabada, perquè aquestes imatges formaran part del que seria el final de la pel·lícula sobre la problemàtica mediambiental. Sí, buenas noches. ¿Podría llamar a hablar con el presidente Zapatero, por favor? Hola, ¿no? ¿Y podría hablar? ¿Sí? Sí, para lo de la cumbre del cambio climático. Ha llamado muchísima gente. ¿Lo podría decir, por favor, para la televisión de mi pueblo, por favor? ¿En voz alta? Por favor, gracias, ¿eh? No sé, Santirá, me ha dicho que ha llamado mucha gente, muchísima, ha dicho. Muchas gracias, ¿eh? M'ha dit que havia trucat moltíssima gent, exactament. Jo li he preguntat si havia trucat molta gent i ha dit moltíssima, exactament. Quan només trucar s'ha sapigut ja de què anava la trucada. D'acord. Ens podries fer un resum de com era la trucada, què t'han dit, si t'han escoltat? Sí que me l'han escoltat. Hem parlat amb un senyor molt amable que ens ha buscat telèfons fins que hem anat a parar, no sé bé qui era, un encarregat de la residència, que ens han donat un mail, diu, per telèfon no atenem, doncs, però sí que ens poden enviar un mail fent arribar tota la problemàtica i la mobilització que hi ha hagut. I així ho farem. Perfecte.